Hola i benvinguts en aquest vídeo on intentarem explicar el concepte de blocs de coneixement. O si li volem donar un subtítol una miqueta més americà, podríem dir-ne una visió diferent dels continguts acadèmics. Aquesta visió, aquest concepte de blocs, el vaig escoltar per primer cop a un catedràtic, en Antonio Rodríguez de las Heras, catedràtic de la Universitat Carlos III de Madrid. No sé si n'és ell l'autor, però de totes maneres crec que és una idea força interessant com per intentar donar-li difusió i fins i tot com intentar per intentar orientar els plantejaments acadèmics en aquest sentit. Ja que estem parlant de l'educació dels nostres fills, convé escoltar molt atentament les noves propostes. Així que farem difusió d'aquesta proposta i espero que algú li pugui servir d'utilitat per a la seva tasca docent. Abans de començar, m'agradaria fer una petita reflexió. Observem aquesta imatge. Aquesta imatge és de la plaça de Roma, del Vaticà, el dia de la proclamació de l'antic papa, el papa Benet XVI, a l'any 2005. Observem la imatge atentament. No hi veiem res estrany. Aquí hi ha alguna persona que està prenent alguna imatge amb el mòbil. Veiem què va passar la proclamació del actual papa al 2013, només 8 anys més tard. La imatge és radicalment diferent, no cal comentaris. Tot això que es veuen aquí no són espelmes. Tot això que es veuen aquí són mòbils, tablets, càmeres de fotos. La societat s'ha transformat. Només en 8 anys, només en 8 anys, aquí sembla que hagi passat, entre aquestes dues imatges sembla que hagin passat 200 anys, però no. N'han passat 8. Anem a veure què ha passat en l'educació. Pues aquí tenim una aula del segle XIX, i aquí tenim una aula del segle XXI. L'evolució en l'educació potser no ha estat tan ràpida, però no jutgem prematurament. Actualment tenim unes pantalles de projecció que ens estalvien embrutar-nos els dits de guix. És un gran invent, no creiem? Òbviament estic fent broma. L'educació no ha canviat en 200 anys. L'educació sí que és la mateixa. Els continguts s'han matitzat. Han rebut milers de matisos, milers d'orientacions, però en el fons és el mateix sistema amb els mateixos estudis. Els plans d'estudis acadèmics preuniversitaris es van definir a finals del segle XIX i no s'han canviat. Per tant, alguna cosa estem fent malament. La societat canvia a un ritme brutal, però l'educació està estancada, està congelada. I això em recorda una frase coneguda d'Albert Einstein, en el qual deia el que estem veient a la pantalla. Boig és aquell que fent sempre el mateix espera aconseguir resultats diferents. I jo, des que em dedico a la docència, he sentit parlar contínuament de que hem de millorar el sistema educatiu, de que hem de millorar l'educació, de que hem de millorar els resultats acadèmics dels nostres alumnes. I per aconseguir-ho hem fet diverses lleis educatives, hem replantejat els temaris diversos cops i fins i tot hem reorientat la metodologia. Antigament es treballava per continguts, actualment se tendeix a treballar per competències. Però en el fons, estem fent el mateix que sempre. El doctor Antonio Rodríguez assimilava el que és l'educació tradicional, s'assimilava a uns gerros. Uns gerros que poden estar molt treballats, tenen una antiguitat considerable, però són unes estructures rígides. Aquestes gerros assimilava el que serien els continguts, els blocs acadèmics, les unitats, si volem dir-ne, o tècniques. S'exposaven les coses, el professor les exposava els coneixements d'una forma rígida, tancada. L'alumne, en tot cas, trencava aquests gerros per prendre notes, per fer els seus apunts, els trencava i intentava, després, posteriorment, reconstruir el gerro com estava. Però que al reconstruir el gerro no quedava mai igual. Hi havia com una pèrdua d'informació, les coses no s'aconseguien igual. I el qui ho aconseguia realment era gent amb una habilitat destacable. Posem exemples de gerros de l'educació tradicional. Per exemple, el moment d'explicar als alumnes, quan un professor explicava als seus alumnes com fer un experiment. I un experiment s'organitzava, posem per exemple, una primera fase, primer s'ha de fer això, després s'ha de fer això, després s'ha de fer això, i finalment obtenim una observació. Observareu això en l'experiment.
Un altre exemple de gerro, per exemple, si ens centrem en la matèria d'història, doncs, habitualment s'exposaven uns esdeveniments, primer passava això, com a conseqüència passava això, com a conseqüència passava això, com a conseqüència, guerra civil, posem pel cas. També podem posar un altre exemple pel que fa a una obra artística. Com interpretem una obra artística de qualsevol tipus? Quins recursos narratius s'utilitzen en aquella obra, quines influències va tenir l'autor, quines influències venien de la societat, de familiars, el que sigui, i això oferíem una interpretació habitualment única i no discutible. Parlem ara dels blocs de coneixement. Els blocs de coneixement s'assimilen més a les peces de Lego. Peces de Lego on hi ha peces petites, que sabeu, qualsevol que hagi jugat algun cop amb Lego, doncs són peces que són útils per ficar en qualsevol situació, peces una miqueta més grans, més específiques, algunes gairebé ja més tècniques, que les utilitzo poc, però em poden salvar molt una situació. I amb aquestes peces, i l'enginy del jugador, del nan que jugava, o adult, doncs un podia construir, per exemple, un avió, amb unes peces determinades. Però una altra persona, exactament amb les mateixes peces, podria construir una casa. Això és el joc de Lego que s'utilitzen aquests blocs de construcció. Però si en lloc de ser blocs de construcció parlem de blocs de coneixement, podríem disposar d'una sèrie de blocs de coneixements, alguns molt bàsics, altres més especialitzats, de manera que un alumne, amb els mateixos blocs, pogués construir un avió o amb els mateixos blocs pogués construir una casa. Anem a il·lustrar amb alguns exemples que potser es veurà una miqueta més clar. Abans hem plantejat l'exemple de fer un experiment. Quins blocs de coneixement podrien ser necessaris en el desenvolupament d'un experiment? Doncs un bloc bastant bàsic, per exemple, la recerca. Primer recercar, a veure quina informació tinc sobre aquella, el que vull observar. També és interessant un bloc bàsic de redacció i tenir la capacitat de sintetitzar la informació i prendre notes, ni que sigui per prendre notes en un quadern. Hi ha alguns blocs més un petit més avançat, com pues, com prendre una mostra, és un coneixement que necessitem, com actuar en dissolvents, si en el cas de hipotètic de que utilitzem dissolvents en el nostre experiment, com s'utilitza un microscopi, i també un més específic, però no menys important, com dur una adequada higiene i seguretat en tot el procés de l'experiment. Amb tots aquests blocs, es pot proposar a l'alumne un experiment i que obtingui un resultat. Però si l'alumne disposa dels coneixements en petits blocs i es pot reorganitzar lliurement per aconseguir diferents experiments, podem ser més ambiciosos en la nostra proposta i dir-li a l'alumne que dissenyi, que ell proposi un experiment per observar, per exemple, un glòbul vermell. No li expliquem com els ha de construir. Li donem les eines, li donem els blocs de construcció i a partir d'aquí ell, amb el seu enginy, la seva creativitat, construeix el seu experiment i possiblement amb els seus errors. Possiblement hagi de refer l'experiment diversos cops, però com sabem tots els professors, l'error és un gran aliat en l'aprenentatge. És necessari. Anem a veure, abans hem parlat de fets històrics, doncs anem a veure com serien uns blocs històrics. Doncs un primer bloc podria ser recerca, o també la capacitat de redactar o síntesis. Fixem-nos que aquestes ja els hem utilitzat abans, de fet és que són uns blocs bàsics, per això són els petits, perquè són els fonamentals, és que sempre ens seran útils. Per tant, blocs que hem utilitzat en una matèria els podem utilitzar en d'altres matèries. També podem saber analitzar un panorama socioeconòmic d'un moment donat, dels fets històrics que estem estudiant. També podríem tenir unes nocions de psicologia de grups, no sé, estic teoritzant, però bé, per què no es podrien donar certes nocions de psicologia de grups, ni que sigui un nivell fonamental als alumnes de secundària? També es podria donar unes tècniques sobre com es recullen adequadament dades històriques i estudiar fins i tot casos similars al que estem treballant. Com a resultat, si en l'anterior hipòtesi de l'educació tradicional s'explicava els diferents esdeveniments que tenien lloc i a quina conseqüència, he posat l'exemple guerra civil, molt bé, doncs què tal si a l'alumne li oferim com era el panorama socioeconòmic previ a la guerra civil sense explicar-li que després hi havia la guerra civil, com actua la psicologia de grups,
com pot recollir dades i com pot estudiar casos similars i proposar-li a l'alumne ser una mica desambiciós i proposar-li quines possibles conseqüències podria dur aquesta situació en aquell instant. Alguns diran guerra civil perquè ja ho coneixien, però altres potser proposarien altres alternatives i això donaria joc a un debat enriquidor dins de la classe. Permeteu-me per acabar que parli doncs, com podrien ser els blocs d'una obra artística. Per una banda, la interpretació d'una obra artística. Per una banda, la recerca i la redacció i la síntesi és necessària en tots. Però aquí també podem repetir un bloc. Estudis de panorames socioeconòmics. El panorama en què se va produir aquella obra artística, a veure com podria haver influenciat la psicologia, bé de grup o bé d'individual, les nocions bàsiques, com afecta l'entorn en l'expressió d'una obra. L'utilització de diferents recursos artístics, també com a bloc, i conceptes sobre abstracció, conceptualització, que és molt utilitzat en moltes obres de molts gèneres. A partir d'aquí, obtenim una interpretació de l'obra? Doncs no necessàriament. Si a l'alumne li hem donat aquests blocs i li permetem la llibertat de construir-los i unir-los amb llibertat, amb la seva creativitat i el seu enginy, potser no obtenim una interpretació, sinó que podem obtenir moltes possibles interpretacions. I altra vegada podem disposar d'un interessant debat a l'aula sobre què intentava dir l'autor amb aquella obra. Però fins i tot en el cas artístic podem ser més ambiciosos i no parlar de pues, què volia dir l'autor, què volia interpretar el que volia dir l'autor, sinó directament podem proposar a l'alumne. Imagina't que tu ets l'autor, crea la teva obra artística. Què m'ho faries? Quina cançó escriuries o quin quadre pintaries? Com veieu, el concepte de blocs de coneixement obre moltes possibilitats. El problema és que és un concepte molt diferent al que hem estat treballant durant 200 anys. I, òbviament, no pot ser fàcil canviar un costum de 200 anys. Resumint, tenim, per una banda, els continguts tradicionals, els que hem definit com a gerros, rígids, estàtics, i, per una altra banda, tenim els blocs de construcció, els blocs de coneixement, amb els quals els alumnes poden crear diferents resultats. Però per crear els diferents resultats calen tècniques. Nosaltres, si donem uns blocs de construcció a una persona que es veu per primer cop, possiblement no sabrà construir ni un avió, ni una casa, ni un castell. Per saber-ho construir, cal exercitar l'enginy, cal exercitar la creativitat i atorgar a la persona o al nen les tècniques necessàries. Com es poden treballar aquestes tècniques? Doncs bé, si les tendències en educació a grans trets plantegen uns objectius que és el treball per competències, el treball centrat en l'alumne i el treball per projectes, doncs, traçant aquesta línia, si aquí és on volem arribar, a llarg termini, podem començar a introduir els blocs de coneixement al principi, per exemple, proposant als alumnes que creïn els seus propis blocs. El llenguatge més universal avui en dia és l'audiovisual. Per tant, se poden proposar als alumnes que creïn continguts audiovisuals on exposin, on expliquin petits blocs de coneixement que seran útils posteriorment per construir projectes. En una segona fase, quan existeix un conjunt de blocs creats, es poden posar en pràctica la unió de blocs, fet petites construccions, petits projectes, on els alumnes, els estudiants, vegin com podem agafar una mica d'aquest coneixement, una mica d'aquell coneixement i mesclar-los per obtenir un resultat amb una mica d'enginy, amb una mica d'esforç i de creativitat. Podríem aspirar a llarg termini a una tercera fase en la qual es proposin autèntics reptes acadèmics, on es proposin ja projectes d'una envergadura doncs, determinada i els alumnes ja hagin demostrat unes habilitats per poder-ho assumir. Si un alumne, posem per cas, comença a primer d'ESO creant petits blocs de coneixement, continua l'ESO unint i desenvolupant petits projectes, unint aquests blocs, arribaria a batxillerat desenvolupant un treball de recerca, que ja és un repte d'una certa envergadura, amb unes condicions molt superiors a les que s'estan desenvolupant actualment. Els treballs de recerca són grans oportunitats de desenvolupament, d'autodesenvolupament dels alumnes, que sovint i massa sovint són desaprofitades. Anem a matisar, per tant, si partim de la creació de blocs audiovisual com a peces de coneixement, anem a establir una petita diferenciació entre el que són blocs i el que no serien blocs.
Les peces audiovisuals, no totes les peces audiovisuals, ens poden servir com a blocs per fer construccions de projectes. Abans hem distingit les peces que són bàsiques, petitones, que són útils en qualsevol situació, algunes peces una mica més específiques i també hem parlat d'algunes ja d'un nivell més significat. Anem a posar alguns exemples per si serveix d'ajuda per entendre millor el concepte i poder-lo aplicar cadascú en la seva àrea. Una peça bàsica, per exemple, seria com organitzar una redacció. Seria una proposta que es podria dur a terme des de departaments de llengües, per exemple. Una altra peça bàsica és com verificar dades. Verificar dades de la xarxa. Si un dels requisits més importants que ha de tenir, una de les habilitats més importants que ha de tenir un alumne és buscar informació a internet, pues la segona habilitat més important és saber distingir la informació vàlida de la que no ho és. Una altra, pues, ja a un nivell més acadèmic, resolució de procediments matemàtics. En aquest cas, un procediment matemàtic simple, que és la resolució d'una equació de primer grau. Si anem a un nivell una miqueta més tecnificat, doncs, per exemple, podríem parlar com s'utilitza un tester. És una eina que pot ser útil en moltes situacions. Doncs aquí podríem tenir un petit tutorial sobre els usos bàsics i com utilitzar-lo. Per exemple, la comprensió d'un mapa isobàric, que es veu a televisió contínuament, es veu moltes aplicacions de mòbil per a la previsió del temps, doncs, com a eina per a comprendre què són els mapes isobàrics, seria també un bloc de coneixement interessant, o també com crear una narració. És similar a com organitzar una redacció, però diguéssim d'un nivell superior. I hi ha blocs tecnificats, doncs, per exemple, com preparar una mostra microscòpica per a un experiment, o dramatitzar un fet històric si estem parlant de l'àmbit de socials, per entendre dramatitzar un fet històric per entendre les conseqüències que podria generar aquell fet històric. O, des de l'àmbit de tecnologia, doncs, com interpretar un circuit elèctric, quines tècniques són necessàries per a la interpretació correcta d'un circuit. Cal tenir cura, però el que no són blocs, el que són gerros. Gerros rígides, estructures rígides que en realitat no ens estan aportant informació per construir. No ens estan aportant un coneixement útil per construir projectes. Si coneixement, òbviament, però no peces, blocs de construcció de projectes. En aquest sentit, per exemple, podríem parlar dels reportatges. Reportatges, tot i que poden ser de gran interès, no es considerarien blocs de coneixement, ja que són continguts informatius. Una exposició oral registrada d'un alumne. Una entrevista. Les entrevistes poden ser, per exemple, passos previs al desenvolupament de blogs. Per exemple, un blog interessant podria ser com fer una entrevista. Però una entrevista en si no. Les entrevistes són passos previs perquè sovint un alumne, per desenvolupar un dels blogs, pot requerir entrevistar els experts. Per tant, el blog de coneixement, com fer una entrevista, seria un blog dels bàsics per qualsevol altra matèria. O el que tampoc no seria un blog seria realitzar un treball o un projecte escolar enregistrat. Realitzar la maqueta, per exemple, d'una casa o la maqueta d'una ciutat. Això no està aportant informació per construir res superior. Ara, les tècniques utilitzades en la realització de la maqueta per separat sí que són petits blocs, perquè aquelles tècniques les puc utilitzar després per desenvolupament d'altres maquetes diferents. En resum, aquesta proposta ofereix un sistema pedagògic, una metodologia sostenible. Què entenem per sostenible? Doncs que es parteixen d'uns projectes inicials que generen un coneixement, la creació de blocs de contingut, de blocs de coneixements, perdó, que aquest coneixement s'emmagatzem en un fons de coneixement que a la seva vegada permetrà generar projectes més ambiciosos, generant major coneixement que s'emmagatzemarà, generant a la vegada més projectes i fent un cercle virtuós que portaria, esperem, a l'excel·lència. Doncs bé, moltes gràcies, fins aquí l'exposició, moltes gràcies per haver seguit, espero que serveixi i sobretot recordar el canvi l'hem de construir entre tots. Moltes gràcies i fins una altra.